I wanted to take a ride on a cyclone. The Coney Island explodes with a whisker. Maybe I'll come back in the summer for a vacation. Thank you.
Dels morts. Mira-la, mira-la. Allí la tens punxat. Més gran, que la cua nostra és gran. Dalt, els cristals que t'ha dit, tres coronis. Sí, està ben gros. Sí. Dos. Onde vas? Això sigui recte, eh? Ja t'ho he dit, en este país ho faran fer desenvolupar, perquè jo ja Pelado.